jo començo amb una confessió que justificarà algunes de les coses que faré a continuació. No és una cosa desconeguda, que acostumo a fer bastantes xerrades i bastantes conferències i a participar en coses d'aquestes, però hi ha vegades, i avui em passa, que tens aquella sensació de dir: vinc a explicar coses a una gent que en sap més que tu. Llavors dius, això és molt més complicat. Això és molt més complicat. Per què? Perquè tinc claríssim que de les coses que us diré, de les coses que us explicaré, amb moltes d'elles em podríeu donar lliçons, per dir-ho així, una gran quantitat dels que esteu aquí. I llavors diu, i per què vens? Evidentment perquè m'han convidat, cosa que agraeixo molt, però en segon lloc perquè hi ha una raó, diguem-ne, de trajectòria històrica que m'hi porta i que us la vull explicar, perquè si no, no s'entén. O sigui, jo d'educació no hi entenc, ho dic així de clar, no hi entenc des d'un punt de vista de ser un expert en això, ni un expert ni un pràctic. És a dir, no he fet mai estudis sobre educació, ni he sigut mai educador en el tema amb una escola. Suposo que amb altres coses sí, però amb una escola o amb una universitat no ho vaig donar. Vaig donar dos anys d'una assignatura d'electrònica a l'UPC, però això no és... L'electrònica i l'educació no tenen gaire a veure. Però en canvi sí que val la pena que sapigueu el per què i per què ho accepto amb gust. A veure, hi ha una prehistòria que no té res a veure, que hi ha una persona que està dreta allà al fons que se n'en recordarà, bé, ell no se n'en recordarà, però ho sap, i és que nosaltres, la meva dona i jo, som un matrimoni d'aquells de l'època d'una certa renovació pedagògica, quan van néixer el Costa i Llobera, el Santana, totes aquelles escoles. I entre elles en va néixer una que es deia Lavínia, que la vam crear un grup de pares, entre els quals precisament hi estàvem nosaltres. I per tant, vàrem fer, sense ser uns experts, érem uns activistes en el que en podríem dir la renovació del tema escolar. Allò per mi va ser un èxit durant uns anys, almenys jo estic molt content de com van estar educats els meus fills, i insisteixo, i alguns altres que veig per aquí, però bé, va passar. Vull dir, la Viniara és una escola bona, però és una escola normal, em fa l'efecte, no ho he seguit perquè ja no hi tenim relació. Això és una certa prehistòria, i després ja hi ha una història, que val la pena que la conegueu. Jo vaig anar a Brussel·les a treballar a la Comissió Europea, però hi vaig anar a treballar per temes de tecnologia, d'electrònica, d'aquestes coses. Va ser una època molt maca en què va aparèixer la televisió digital, es van liberalitzar les telecomunicacions, es van posar en marxa els estàndards per la telefonia mòbil. És a dir, va ser una època que des d'aquest punt de vista va ser interessant i jo crec que profitós. Però, com que jo vaig anar allà perquè havia conegut en el Jacques Delors, això que ara es discutia de si a Europa hi ha persones que hi van perquè les anomena un país o un partit polític, i hi ha altres que hi van perquè són funcionaris, jo no vaig anar allà ni com a polític ni com a funcionari. El dia que vaig anar com a assessor del Delors o com a assessor de la comissió per aquest coneixement, no? I va resultar que aquest contacte meu amb el Delors va coincidir amb l'època en què la UNESCO li va demanar al Delors el famós informe Delors sobre l'educació, sobre el futur de l'educació. I per tant vaig tenir aquest contacte i vaig participar. I allò em va afectar molt per donar-me en compte una vegada més de fins a quin punt l'estructura del sistema educatiu del país és la clau del futur. Ara que jo hi participo amb aquesta idea, però ara que està de moda parlar de les estructures d'estat i que hem de crear les estructures d'estat, que és veritat, l'estructura d'estat fonamental és l'educació per un país.
I per tant hi ha algunes altres coses que poden no acabar-se de fer, però si aquesta no la tenim bé, vull dir, l'estat no serà un bon estat, si ho és o no ho és, ara no és el moment de discutir-ho, però és fonamental. I per tant això em va motivar molt més del que m'havia motivat en altres èpoques com a pare el fet d'estar ficat en aquest activisme de l'educació. I el tornar aquí va coincidir casualment amb que el 96, em sembla que va ser, o el 97, em sembla que era, va haver-hi un canvi important a la Fundació Bofill. Jo no era membre de la Fundació Bofill, però llavors concretament va haver la mort d'en Josep Maria Vilaseca i jo vaig entrar a petició de la seva esposa, la Teresa Roca, com a vicepresident de la Fundació Bofill. I per tant portava tot aquest bagatge de el que havia viscut a Brussel·les, amb Mandelors i amb tot això sobre el tema de l'educació. I junt amb algunes altres persones, entre les quals també alguna està aquí, l'escoltareu d'aquí una hora, vàrem decidir que de les moltes activitats que tenia la Fundació Bofill en aquests moments, ens concentraríem en una que ens semblava que era la més important, que era el tema de l'educació. I d'aquí ve aquesta etapa més moderna, que tots heu conegut, de la Fundació Bofill. Us explico tot això, i us repeteixo, perquè sóc un apassionat del tema de l'educació, però no sóc un expert en el tema de l'educació. I llavors, com que en el títol de la xerrada m'han posat la innovació clau de l'educació, parlaré més d'innovació que d'educació, si no és clar. Perquè em sembla que potser puc aportar coses que conec més i que poden ser molt útils, perquè en el fons la innovació és una eina que s'utilitza en tots els sectors de la vida per fer canvis. I com que el que estem parlant és del canvi en l'educació, la innovació doncs és un element, i us parlaré més d'aquesta eina més que de la finalitat. Però no puc deixar de fer una primera part que crec que cal justificar-ho, almenys jo vull justificar-ho, de per què s'ha de fer un canvi. És a dir, tu el que no pots fer és innovar per innovar. Tu has d'innovar quan necessites un canvi. Ni tampoc pots canviar per canviar, sinó que has de justificar per què s'ha de canviar. I la primera part voldria una mica centrar-nos en aquí. Per què s'ha de canviar? Mireu, ja no faré més reflexions o ja no faré més aportacions de tipus personal, però recordo que sí que en aquella època, als 90 i pico, 90 i escaig, meitat dels 90, va ser quan a l'Ajuntament de Barcelona hi va haver la primera etapa de les ciutats educadores i tal, i en aquell moment, no me recordo si era el Pasqual Maragall o era el Joan Clos ja, però vaja, era més o menys en aquella època. El que sí que me'n recordo és que la regidora era la Laia Vintró, d'això sí que me'n recordo molt. Em van demanar també alguna ocasió com aquesta, quan es va posar en marxa el tema de les ciutats educadores. Jo llavors començava, i ara ho repetiré, encara que no és exactament igual, però començava dient, a veure, imagineu-vos que una persona del segle XVIII arribés aquí, a Barcelona o a Catalunya o a Europa, és igual, i aterrés de cop, i hagués estat, diguem-ne, dos segles amb una càmera d'aquestes frigorífiques que et guarden, i arribés aquí. I sortís al carrer i comencés a veure cotxes. Va dir, què carai és això? Es quedaria una mica espantat, no? O sortís i anés a un lloc i dic, mira, tu, aquí hi ha una cosa que apretes un d'allò i fa llum. Què és això, no? És a dir, es pensaria, aquest país s'han tornat bojos, no? Dir, no, això no té res a veure amb el que jo coneixia. Tot és diferent, tot ha canviat, tot d'allò. Si en canvi, llavors, anant pel carrer veies una porta i digués, mira, això és una escola, i entrés en aquella escola i veies una classe i veies un mestre ensenyant als nanos i tal, diria, home, això sí, això ja sé el que és.
Això ja sé el que és. Entrés en una universitat i veies com funcionava aquella universitat i tal, tal. Diu, això sí, això ja, això ja... Què vol dir? Que en un món que en dos segles ha canviat de dalt a baix, l'educació, el sistema educatiu, la forma d'això... No havia... Ho deia fa 20 anys, això, jo, eh? No havia canviat. No havia canviat. I, per tant... No cal ser gaire, diguem-ne, espavilat per dir això no pot ser, això no pot ser. Les circumstàncies de l'entorn han canviat tant i hi ha un element que és una eina fonamental perquè les persones puguin viure en l'entorn que no ha canviat. Això ha de crear unes grans tensions entre les eines que dones a la gent i les necessitats que tenen de viure en aquesta societat. No? Dic que això ho deia i que ara potser no ho diria igual, perquè jo crec que aquests últims 10 anys hi ha hagut molta diguem-ne, conscienciació d'això, hi ha hagut molts intents i molt vegades reeixits, puntuals, no sistemàtics, d'anar proponent, d'anar tirant endavant aquest canvi. No? Per tant, ara potser seria una mica més benevolent, diguem-ne, amb aquest criteri, però en aquells moments feia servir aquesta símil amb ganes d'excitar, i de dir que això no pot ser. No? Ara estem en un moment en el que jo crec que hi ha una mena d'eclosió d'aquesta consciència del canvi, entre altres coses, perquè també, diguem-ho molt clar, durant els últims 20 anys o durant els últims 25 anys hi ha una sèrie de coses que s'han accelerat tant, que s'han accelerat tant, que ja no es pot, diguem-ne, no mirar-les. No? I probablement una de les que més s'ha accelerat és la... la durada o la utilitat dels coneixements i les habilitats per a la vida. Què vull dir amb això? Vull dir que quan nosaltres anàvem a escola, la gent que ens ensenyava estava convençuda de que ens donava uns coneixements i unes certes habilitats per tota la vida. I que, per tant, ens serien útils. I, per tant, l'educació era una cosa que la centràvem en el període, diguem-ne, inicial de la vida. I amb això ja anaves, ja tenies la motxilla plena doncs, per viure tota la vida. Això a poc ha anat canviant i ara tots ho sabem. I ara tots ho sabem, que, les coses que pots aprendre durant els primers anys serviran... Algunes potser sí, però la gran majoria les hauràs d'anar canviant contínuament al llarg de la teva vida. I els que estan ara en l'edat escolar, encara molt pitjor. Insisteixo, són coneixements i són habilitats. Coneixements perquè el coneixement va canviant i habilitats, i ara tinc aquí davant el mòbil, ja ho sabeu, vull dir, jo li he de preguntar als meus nets de vegades coses que surten aquí, dic, això què carai és, Anna, no? I m'ho ha d'explicar. No? Vull dir que està clar que l'educació cada vegada és més important per preparar les persones per a la vida, està clar que cada vegada aquesta educació ha de tenir molts elements de coneixement i molts elements d'aplicació d'aquest coneixement amb unes habilitats, i està molt clar que això, les necessitats a les que responen aquestes dues coses són unes necessitats canviants i, per tant, les has d'anar canviant, amb la qual cosa s'hi ha d'afegir aquella voluntat d'aprendre, aprendre i aprendre durant el llarg de tota la vida. Dit tot això, a mi m'agradaria tornar a repetir una cosa que moltes vegades he dit, i és que quan ara parlem d'una certa renovació del sector de l'educació, no s'hauria de confondre
amb una renovació pedagògica, també. Però el que es tracta no és de fer una renovació pedagògica. El que es tracta no és, i això encara hi entenc menys, no? No es tracta de dir, no, és que ara hem de fer unes coses de dintre del que és l'educació. No, no, el que es tracta és de posar l'educació en un altre lloc de la societat. És a dir, no és canviem com es fa l'educació, sinó l'educació està aquí i l'hem de posar aquí. I això no és, per dir-ho així, cosa dels experts en educació, sinó que això és una cosa de la societat, de la política, de tota una sèrie d'elements externs al sector de l'educació. L'altre dia, i perdoneu aquestes coses de tipus personal, l'altre dia presentàvem en el Col·legi de Metges un llibre que ha sortit fa dos o tres mesos que explica la llei de sanitat que es va aprovar l'any 86, quan jo estava al govern, junt amb l'Ernest Lluch. A mi em van convidar, perquè com que soc president de la Fundació Lluch, doncs em van convidar en aquesta presentació. I els feia una reflexió semblant. La importància de la llei de sanitat de l'Ernest Lluch i d'aquell govern no va ser modificar la sanitat, no, no. Va ser posar la sanitat en un altre lloc en el que tenia en l'ambient polític i civil del país. I per tant, ho deia això perquè deia, que no m'escolti ningú ara, que no li agradi, potser un metge no ho hagués fet això. Ara un economista polític ho va fer. Jo defensava que no necessàriament un ministre de Sanitat ha de ser un metge, ni un ministre d'Educació ha de ser un mestre, ni un d'allò, de vegades inclús és millor que no ho sigui. Si sap ser respectuós amb els que hi entenen i se sap rodejar de gent que hi entengui. Però l'impuls dels canvis radicals venen normalment de fora del sistema, de cada un dels sistemes o del subsistema. Bé, doncs aquí jo diria una mica el mateix. El que estem ara és en una situació amb la que dius hem de fer tota una sèrie de canvis en l'educació, però els canvis interns que s'han de fer vindran com a conseqüència del canvi extern, que és per què l'educació, per què serveix, per què s'ha de fer. No? I llavors, a mi que m'agrada per la meva formació, diguem-ne, d'enginyer, dius, quin tipus de canvis hi ha d'haver? Primer, ens hem de preguntar, per què hi ha d'haver canvis? Segons, hem de dir, què és el que? Deixeu-m'ho dir d'una altra manera, encara perquè se m'entengui més. Per què de l'educació? Per què hem de fer un canvi a l'educació? Punt número 1. Segon, en l'aprenentatge, què és el que hem de transmetre? El per què, el què, com ho hem de transmetre? Aquí és allà on jo hi ha les eines, vull dir, això han de ser els tècnics, han de ser els que ho saben, els que diguin per fer això heu de canviar de... Quart, quan? El quan? Jo això sí que ho tinc molt clar. L'educació, quan? Tota la vida. El que té una resposta és una resposta de lo més clàssica i d'allò actualment, no? Per tant, el quan no necessita ni dos minuts de discussió. L'educació, tota la vida. I el cinquè, que probablement és un dels que us preocupa més avui a vosaltres, on? També ho tinc molt clar, a l'escola i a molts altres llocs. I a molts altres llocs. I d'aquí, d'aquest a on, és d'allà on neix l'escola, la ciutat educadora, l'empresa educadora, una empresa educadora que serà educadora si fa contractes indefinits i no serà educadora, si fa contractes temporals de mig any perquè llavors se li enfot el que la persona aprengui o no aprengui. És a dir, hi ha tota una sèrie de coses de tipus polític que són conseqüència d'això, que només es poden entendre i es poden assimilar quan te'n dones allò. Llavors, per tant, en aquesta primera part, per dir-ho així,
jo la resumiria dient l'entorn ha canviat. No us explicaré una vegada més que l'entorn ha canviat com a conseqüència fonamentalment de quatre coses, almenys des del meu punt de vista. Un, ha canviat claríssimament el model familiar. Durant aquests últims 25 o 30 anys ha canviat el model familiar i això influeix molt en el tema educatiu. Ha canviat el model empresarial i, per tant, cada vegada més les empreses no poden ser només unes productores d'uns productes o d'uns serveis o d'això i unes generadores de riquesa que després es repartirà bé o malament entre salaris i beneficis, això és una altra història, però l'empresa és un element generador de riquesa i la discussió per mi no és si l'empresa ha de seguir generant riquesa o no, sinó com s'ha de repartir aquesta riquesa. Per tant, això ha canviat també i està canviant bé el model familiar, ha canviat el model empresarial, ha canviat fonamentalment la tecnologia i això és molt important perquè aquí la tecnologia juga un doble paper. Un paper de que, com que hi ha hagut un progrés tecnològic, les coses han canviat i ens hem d'adaptar a aquest procés tecnològic, però, per altra part, la tecnologia ens dona unes eines que ens permeten fer això que hem de fer que abans no teníem. O sigui que, d'alguna manera, la tecnologia és un element que empeny el canvi, però al mateix temps és un element que dona eines per fer aquest canvi. I sort d'això, perquè si només jugués un primer paper no podríem, ens quedaríem, diguem-ne, parats amb la necessitat del canvi. I finalment també un quart element que no podem oblidar és el que això que en diem d'una manera així en general, la globalització. És a dir, s'han acabat les decisions basades en petites comunitats, en comunitats, diguem-ne nacionals, diguem-ne inclús en alguns casos municipals. No, la globalització imposa unes necessitats d'unes educacions basades doncs amb la evidència de les societats plurals, amb l'evidència del moviment de les persones, amb l'enorme evidència del moviment de la informació, dels bits. És a dir, jo sempre ho dic, a veure, la globalització vol dir fer caure les fronteres. Fer caure les fronteres vol dir augmentar la llibertat de moviment. I tots sabem que avui dia el món s'està convertint en un món global que permet, perquè van caient a poc els elements de tipus jurídic que impedien els moviments, però a més dels impediments jurídics en els moviments, hi ha els impediments pràctics. És a dir, tu pots, és molt fàcil encara, relativament fàcil anar de Barcelona a Girona, no és tan fàcil anar de Barcelona a Buenos Aires. Vull dir, és més complicat, és més costós i és més tecnològicament. Per tant, la globalització jurídica, la desaparició de les fronteres, té efectes més immediats si hi ha, a més, la globalització tècnica. Què vol dir això? I de vegades no ens n'hem donat compte del que està passant ara. I és que, de veritat, en aquest món només hi ha dues coses que s'hagin globalitzat del tot. Quines són? Les que es poden posar en forma de bits. Només aquelles coses que pots posar en forma de bits s'han globalitzat del tot. Perquè no hi ha barreres jurídiques ni hi ha barreres físiques. I quines són les coses que es poden posar en forma de bits? La informació i el capital, tant l'una com l'altra. Per tant, estem amb allò que jo he dit i he escrit algunes vegades, estem amb una globalització asimètrica. Per què? Perquè hi ha algunes coses que s'han globalitzat en teoria i unes altres que s'han globalitzat de veritat. I per tant, la influència en aquests moments del capital i de la informació és la que marca
I ho estem veient en molts aspectes. En el cas de la informació ho hem vist últimament en temes com les eleccions americanes, el Brexit anglès i tal i qual, i la globalització del capital. És claríssim que, en el fons, tots estem reclamant sobiranies i estem reclamant sobiranies, i en aquests moments la sobirania de veritat la tenen els mercats financers. Per això, per la seva manera de funcionar, i perquè veritablement aquesta globalització ha sigut de veritat. I una de les coses que estem lluitant és perquè, en el cas concret de les empreses, junt a la globalització del capital, hi hauria d'haver també la globalització del que en podríem dir la mà d'obra i les organitzacions que defensen els drets dels treballadors. El capital fa el que vol i, en canvi, aquestes organitzacions estan localitzades a cada un dels estats o a cada un dels d'allò, no? I, per tant, tenen totes les de perdre, l'enfrontament entre capital, i d'aquí ve la financiarització de l'economia, que ens està dominant absolutament i és la responsable de totes les, vaja, de la crisi actual, sense cap dubte, no? I, en l'altre cas, la globalització de la informació i del capital, junt amb la no globalització de la política, fa doncs que hi ha unes coses que es mouen a nivell global i nosaltres que segueixen en cada un dels seus estats, en cada un de les seves comunitats, i que per tant mai guanyaran, mai tindran el poder necessari per fer front en aquesta situació global, no? Per tant, mentre no resolguem aquest problema de la globalització asimètrica, ja podem anar reclamant sobiranies, eh? Ja podem anar reclamant sobiranies, no és això. Això és una de les coses que a mi m'influeix molt en les meves posicions sobre la importància o no importància de tenir un estat o no tenir un estat. Per què? Perquè hi ha coses que un estat tampoc resol. I jo en aquest sentit soc molt més europeu, i per tant ara estic molt trist durant aquests mesos, aquests dies estic molt trist, perquè jo segueixo creient que la Unió Europea, des d'un punt de vista de mini globalització a nivell europeu, és fonamental. Per què? Perquè aquells estats que sense voler-ho ja estan bastant globalitzats, i us poso un exemple, vull dir, i tots l'heu viscut i no sé si s'ha explicat prou, potser no, quan a Grècia hi va haver el problema que hi va haver, el mercat de capitals va veure claríssim que podien enriquir-se molt especulant amb el deute grec. I durant mesos, vam estar uns mesos, en què l'euro va estar a punt de patir molt, precisament per l'especulació que hi havia sobre el deute grec. Grècia no hi podia fer res, la Comissió Europea i el Consell Europeu van tardar 6 mesos a reaccionar, i el Banc Central Europeu no té les eines per fer res. En el mateix temps, hi va haver un problema seriosíssim de deute públic a Califòrnia. Molt més greu que el de Grècia. Molt més greu que el de Grècia. És a dir, la relació entre el deute i el PIB de Califòrnia era molt pitjor que la que hi havia a Grècia. Va començar a haver-hi una especulació sobre el deute de Califòrnia. Al cap d'unes setmanes, el president de la Reserva Federal, que anomenava el Ben Bernanke, va cridar els que sabia que havia de cridar del govern, dels mercats de Wall Street i d'allà, i els va dir: escolteu, veniu. Si seguiu especulant amb el deute de Califòrnia, us garanteixo que hi perdreu diners, perquè jo sóc més fort que vosaltres. Es va acabar l'especulació amb el deute de Califòrnia. És a dir, en aquest cas, el que era la potència de la Reserva Federal, fruit d'aquesta, diguem-ne, globalització de fa 2 segles en els Estats Units, que va crear una Reserva Federal conjunta, va imposar-se en el mercat de capitals. Aquí ningú va ser capaç de fer res d'això. M'he allargat una mica en aquest tema, perquè entenc més d'aquestes coses que de l'educació, ja us ho he dit al principi, però crec que tot això ens influeix molt. Per tant, la globalització, la tecnologia com a eina i com a repte,
el model familiar i el model empresarial són les quatre coses que durant aquests últims anys han canviat molt i durant els més últims anys s'han accelerat molt. S'han accelerat molt. L'acceleració és una conseqüència, sobretot, del gran increment de la facilitat de transmissió d'informació d'un lloc a l'altre. Tornem a estar als bits. És a dir, a veure, jo ho penso. Penseu, fa 20 anys, fa 20 anys, teníem un problema i jo us escrivia una carta. Fa 20 anys jo hagués escrit una carta a l'alcaldessa, li hagués escrit una carta, no? I ella hagués rebut l'endemà passat o l'endemà allò i m'hagués contestat i, per tant, entre l'anada i la tornada hagués passat 8 dies perfectament, no? Bueno, després vam accelerar molt el món quan, en comptes d'escriure'ns cartes a través de la xarxa telefònica, o ens telefonàvem o ens enviàvem e-mails. Això va reduir molt el temps. I, per tant, el que eren 8 dies es va convertir en hores o en d'això. Però, i tampoc potser en som prou conscients, però el telèfon era un mitjà ràpid de transmissió quan l'obries. I, per tant, si l'alcaldessa m'escriu a mi una cosa avui, ara, i jo no arribo a casa en el meu fixe fins demà al dematí, ha passat un dia. L'arribada del mòbil fa que aquest dia es converteixi en segons. I si jo al cap d'un quart no li he dit res, s'enfadarà. Perquè se suposa que jo estic amb el mòbil pendent que m'escrigui, no? En canvi, abans deies, noi, és que no he anat al despatx i per tant no m'he enterat que m'havies trucat. És a dir, que aquells 8 dies després es van convertir en un dia i ara s'han convertit en segons. I la gran feina nostra és que la gent accepti que jo no contesto els mails en 10 minuts. Vull dir, però bueno, si t'interessa molt, sí. Vull dir, aquest procés d'acceleració és una de les coses que explica més clarament tot el que ens està passant en tot aquest món i té unes enormes influències en el funcionament de les institucions i en el funcionament del que jo en diria dels òrgans de poder, perquè la immediatesa, vull dir, juga molt. Llavors, tot això em sembla que justifica perfectament per què hem de canviar. La gent que arriba en aquest món i la que ja hi és també, però sobretot pensant en l'educació, diguem-ne, de les primeres etapes de la vida, no pot seguir tenint, a la sortida de l'etapa d'educació, els mateixos, no pot haver rebut les mateixes capacitats de les de fa 30 anys o 40 anys. No? Què és el que hem de transmetre a les persones? No entro en la discussió, que ja em sembla que està superada, de que el que es tracta no és d'ensenyar, sinó que el que es tracta és d'ajudar a aprendre. I el que hi ha en el fons d'aquesta frase tan curta és que el que es tracta no és d'ensenyar a tothom el mateix i al final fer una prova de si tothom ha après allò que li hem ensenyat, sinó que el que es tracta sobretot en l'escola és de descobrir a cada aprenent quines són les seves potencialitats i fer que surtin aquestes potencialitats. Per tant, la visió clara de l'ensenyament és treure les potencialitats que cada persona du, que són diferents, i això ho hem d'acceptar, i que el pitjor que podem fer és que a tothom el tractem igual. Si a tothom el tractem igual, estem afavorint a uns i estem perjudicant a uns altres, perquè no tothom té ni el cervell, ni els valors, ni tal, en la mateixa direcció. Per tant, aquesta necessitat de posar l'aprenent com a centre de l'ensenyament i la realització de les seves potencialitats com a l'objectiu fonamental,
Això fa l'efecte que és el què de l'educació, no? Això vol dir que hi ha continguts històrics de l'educació que no cal que se segueixin donant, que s'han de donar més aviat ajuts perquè els puguin trobar ells mateixos, perquè això tots sabem fins a quin punt és fàcil ara. Jo ho veig ara i a més m'agrada, perquè com que jo hi disfruto, vull dir, a casa quan estem dinant amb els fills, els nets i tal i qual, i dius, escolta, mi, i allò com es diu? Mira, tant, diu tal. No. És lògic, vull dir, les aplicacions que hi ha ara en el mòbil o en la tablet et permeten saber qualsevol cosa en segons, si saps, si tens l'habilitat de fer-ho servir. Això no, els nanos no cal que ens hi escarrecem gaire amb ensenyar-los, perquè ho aprenen de la mateixa manera que nosaltres apreníem altres coses, no? Però també sí que és bo que els ensenyem a com fer-ho servir, perquè de vegades això també és un dels elements que una mala utilització pot crear. Insisteixo, això és el què. El com, i aquí sí que us ho deixo per vosaltres, quines són les noves eines que ajuden a transmetre aquests coneixements o transmetre l'habilitat d'adquirir aquests coneixements, transmetre aquestes habilitats, que en el fons és transmetre la capacitat de convertir els coneixements en habilitats. És a dir, el coneixement és molt important, jo no seré jo qui digui, però el coneixement és molt important per alguna finalitat. El coneixement pel coneixement té un valor, però el coneixement no utilitzat és com allò de guardar un tresor a l'armari, però si no el fa servir per res, no, tampoc no és el més important. No? I ja us he dit, que no m'hi paro, el quan al llarg de la vida i on en totes les circumstàncies de la vida. És a dir, a on s'ha d'aprendre? S'ha d'aprendre a l'escola, s'ha d'aprendre a la família, s'ha d'aprendre a l'empresa, s'ha d'aprendre a la ciutat, s'ha d'aprendre a les organitzacions i, per tant, totes les organitzacions socials, totes les organitzacions cíviques haurien de tenir una certa dimensió educadora. I, per sort, ara hi ha moltes ciutats que això ja des de fa uns anys ho tenen clar i ho aniran posant en marxa. Mireu, em fa gràcia perquè fa cosa de 2 mesos vaig fer una xerrada semblant en aquesta Mataró Ciutat Educadora. Em va convidar per anar a fer això l'alcalde de Mataró i vaig anar també a... Què vull dir amb això? Que això ara és una cosa extensa i em fa l'efecte que amb això Barcelona va ser pionera. Clarament, ara fa 20 anys, entre 15 i 20 anys. Segona part, i relativament més ràpida. Per canviar hi ha moltes maneres. I la manera que a mi m'ha semblat sempre la més útil de canviar és innovar, que no és el mateix. No és el mateix innovar que canviar. Una mica, d'alguna manera, tornant en aquesta manera de veure-ho jo, la innovació és una eina pel canvi. No és el canvi. La innovació és una eina pel canvi. I, per tant, aquí voldria dir-vos unes quantes coses sobre la innovació. Jo, en el món de l'empresa i en el món de l'economia, he tingut de fer moltes vegades reflexions sobre això i sempre els hi deia... Mireu, amb una empresa, si esteu en un mercat i les coses no us van bé, vol dir que hi ha alguna cosa que falla. Si resulta que la gent, en comptes de comprar aquell producte vostre, en compra un altre, feu-vos una reflexió. Primera, el compren perquè és més barat? Sí? Puc baixar els preus? Puc baixar els costos? I això és el que encara estem fent en la gran majoria dels casos en els nostres països. I si l'economia espanyola en aquest moment està repuntant
i està obtenint unes majors exportacions i unes més penetracions en altres mercats, en una gran part és perquè hem fet una reducció de preus, conseqüència d'una reducció de costos, conseqüència d'una reducció de salaris i d'unes millores d'eficiència. Vull dir, però la reducció de salaris reals que hi ha hagut en aquests anys aquí, que ha sigut molt dura interiorment, és una... És a dir, encara estem en aquella etapa que els economistes en diuen, perquè jo no sóc economista, en diuen la competència en preus i, per tant, la competència en costos. Si tu no pots fer un producte més barat, fes un producte millor. I, per tant, un producte millor vol dir que si vens el mateix preu amb què venies abans, que el producte tingui més, diguem-ne, prestacions, que tingui més seguretat, que tingui més d'allò. Per tant, llavors, la competència amb preu passa a ser la competència amb qualitat, amb servei, amb d'allò. I si no pots rebaixar preus ni pots millorar el producte, fes-ne un de nou. I això és la innovació. La innovació, veritablement, és... Llavors, quan es diu, no, és que aquí ara el que necessitem és innovació. Bé, innovació vol dir repensar des de baix moltes coses. I el truco d'una gran quantitat d'èxits empresarials d'aquests últims anys estan precisament en la innovació, en la creació de nous productes, en la creació de nous serveis, i deixeu-m'ho dir clarament, o amb un màrqueting que faci pensar que és això, encara que no ho sigui. Que moltes vegades és una cosa que te la venen per nova i és una cosa maquillada, però que en el fons és el mateix que era abans, amb uns colors més macos i amb un d'allò. Per tant, aquí hi ha tot un altre aspecte, que és l'aspecte del que en podríem dir la realitat i el màrqueting. La innovació és anar descobrint les realitats i les dificultats, anar analitzant què s'hauria de fer nou i anar trobant si existeixen els coneixements o les experiències per fer aquesta renovació. Per tant, com ho diria jo? Tres coses que val la pena entrar. Primera, el procés d'innovació és un procés que sempre té les mateixes fases. Primer, detectar la necessitat. És a dir, hem detectat la necessitat de canviar. Si no hi ha aquesta detecció, i això en el nivell de les empreses, us dic, escolta'm, si les coses us van bé, prepareu-vos pel futur, però de moment no feu cap canvi. La innovació per la innovació no és necessàriament una cosa bona, com totes les eines en si mateixes no sempre, hi ha empreses que s'han enfonsat perquè han volgut innovar quan ja anaven bé, i bueno, maldita la gràcia, diguéssim. No? Per tant, hi ha una primera etapa que és detectar la necessitat del canvi. Segon, com que tot canvi demana una certa ampliació dels coneixements, hi ha organitzacions que intenten adquirir aquests coneixements internament i fer recerca, i les empreses que fan recerca intenten adquirir coneixements. Hi ha moltes organitzacions, la gran majoria, que no fan recerca, però adquireixen coneixements utilitzant coneixements externs. És a dir, no és imprescindible quan es diu és que les empreses recerca i innovació. No, hi pot haver moltes empreses que facin molta innovació sense fer recerca, sempre que tinguin el lloc d'on treure aquests coneixements. Per tant, detectar necessitats, fer recerca en els casos en què hi hagi la capacitat suficient, adquirir coneixements
I la següent és, amb aquests coneixements adquirits, fer projectes concrets d'aplicació dels coneixements. És a dir, experimentar. L'innovador ha de ser capaç d'entendre que l'experimentació forma part del procés d'innovació. I l'experimentació té una sèrie, té dos problemes. I és que després d'experimentar has d'avaluar. L'avaluació pot ser positiva o pot ser negativa, per tant et pots haver equivocat. I si l'avaluació és positiva, has de, diguem-ne, adoptar aquell canvi d'una forma més general. Dic això perquè això en el cas de l'educació és molt important. Això en el cas de l'educació és molt important. Per què? Perquè per la forma en què estan organitzades, en el cas de la comunitat educativa actual, no es pot demanar a cada equip escolar que sigui capaç de fer tot això. I, en canvi, sí que s'ha de demanar a qui sigui que les innovacions que apareixen espontàniament en un cas puguin ser, d'alguna manera, assimilades o siguin externalitzades en el conjunt o en les àrees en què interessi. Dic això perquè em sembla que és un dels punts en els que ens trobem ara en les nostres... Adéu-siau, alcaldessa, i gràcies. En les nostres comunitats educatives, jo crec que ens estem en aquest moment, en el moment en què, pel que jo conec a través de la Fundació Bofill, durant aquests últims anys, en el nostre entorn educatiu, hi ha hagut molts projectes innovatius. Hi ha hagut molts projectes innovatius que segueixen sent, diguem-ne, minoritaris, que no tots són iguals, però que no es tracta de que donguem receptes generals, sinó que es tracta de que adoptem allò que en el món de l'empresa en diem la innovació oberta. És a dir, una innovació que en part surt de dintre, però en part surt de rebre models d'innovació de fora. Jo dono molta importància a la innovació oberta perquè en una certa època hi havia un cert rebuig de dir, no, és que aquests l'únic que saben és copiar. Bueno, moltes vegades el que s'ha de fer és copiar, vull dir, ni més ni menys. És a dir, això del copiar, l'ideal és, en algun document darrer de l'OCDE o en un d'aquests he sentit, que parlen de l'escola porosa. I jo penso, què és això de l'escola porosa? Bueno, doncs és l'escola oberta a l'exterior, tant per rebre com per transmetre. És a dir, aquest programa que juntament amb l'OCDE hem engegat a la Bofill, això de l'escola nova, del que ara es parla, va una mica en aquest camí de dir, escolteu, ja hi han molts elements innovatius en el nostre entorn, intentem aprofitar-los i fer-ho, no? I per tant, aquesta cosa que en el cas de les empreses s'aplica o apliquem, jo ara ja no n'aplico perquè ja no em toca, ja no hi soc en el món empresarial, jo crec que en el món educatiu ho hauríem de fer, una major utilització d'aquesta col·laboració, transmissió, que ja et dic que l'OCDE en diu porositat, no sé com... I això, insisteixo, vull dir adquirir coneixements externs, vull dir fer innovació en xarxa, és a dir, no té per què ser una escola pel seu compte, sinó el conjunt de les escoles, fer molt de cas en això que en anglès en diem best practices, no? És a dir, referents, punts de referència, i jo crec que això podria ajudar molt.
Què em queden, 10 minuts, aproximadament? Dos? Uf! Bé, doncs llavors vull, no vull deixar de dir una cosa que tingui intenció de dir. Elimino absolutament una sèrie d'elements de tipus immaterial que crec que estan en la base d'aquestes innovacions i encara que sé positivament que els diners no ho fan tot, una gran quantitat de les coses que es poden fer no es poden fer sense diners. I des d'aquest punt de vista hi ha una barrera claríssima a la innovació. I aquesta barrera claríssima a la innovació és l'actual sistema del finançament del nostre sector educatiu. En l'últim informe de la Bofill, que us el recomano, que és l'anuari 2015, nosaltres cada any fem un d'això, en l'anuari 2015 hi ha una part, que us la repeteixo, perquè potser l'heu sentit parlar, però potser no l'heu acabat de veure, que diu, mireu, del 2009 al 2013, durant les èpoques aquestes de la crisi, la retallada de finançament a les escoles ha representat un 16,7% a Catalunya. A Espanya ha representat un 14,6%. Hem retallat més aquí que a Espanya. I en la mitja de la Unió Europea ha sigut d'un 3,4%. És a dir, Espanya ha retallat 4 vegades més que la mitja de la Unió Europea i Catalunya ha retallat 5 vegades més que la mitja de la Unió Europea. En un període en el qual l'increment demogràfic d'alumnes entre primària, secundària i universitat són pràcticament 3.700 alumnes. Ja es veu que amb això costa molt fer la innovació. No faig aquelles comparacions que els agrada tant fer en els mitjans de comunicació, de dir que Catalunya, en aquest aspecte, és el sisè país de la Unió Europea que més ha retallat, i per sobre de Catalunya només hi ha Romania, Letònia, Lituània, Bulgària i Portugal. Dius, no, això no, això no pot ser. Aquest és l'element, diguem-ne, del que ha passat els últims anys. Però si fem la fotografia actual, en aquest moment la despesa pública educativa de fa dos anys a Catalunya és el 2,8% del PIB. El 2,8% del PIB. I altra vegada, per les notícies, pels titulars de les notícies, ja veieu que estem molt enrere de tots els altres de la Unió Europea i estem en el mateix nivell de Guatemala, Perú o Laos. Aquest 2,8% del PIB a Catalunya es compara amb el 5,6% del conjunt de l'OCDE. És aproximadament la meitat del conjunt de l'OCDE. Quan l'objectiu de la Unió Europea, de la llei espanyola i de la llei catalana és el 6%. És a dir, ja no sé qui el va inventar, jo sí que puc dir qui va inventar aquell objectiu de que hi hagués un 3% del PIB de recerca i innovació a cada país, perquè ho va inventar una comissió en la que jo hi era. O sigui, d'aquell 3 sí que sé d'on va sortir, aquest 6 no sé d'on va sortir. Però l'objectiu del 6% del PIB per finançament educatiu contrasta absolutament amb aquest 2,8 que hi ha en aquest moment. Per tant, no siguem en aquest aspecte voluntariosos, que ho hem de ser i hem d'intentar fer tot el que puguem, però hi ha un element claríssim que és la reclamació d'un augment dels recursos públics dedicats en el sistema educatiu. I que acabo repressa perquè ja m'ho han dit. Moltíssimes gràcies.
Em toca fer una mica de policia i jo assumeixo aquest paper, eh? Quan m'aixeco ja sé que la cosa s'ha d'acabar. Jo només vull recordar com ha començat el senyor Joan Majó la seva conferència. Ha dit, diu, jo d'educació no hi entenc, vinc perquè m'han convidat. És bo recordar-ho, un cop ens ha explicat pràcticament com funciona el món. Ens ha explicat com funciona el món per entendre per on han d'anar les coses. Ha dit coses molt interessants. Jo no sé, ara obrirem un torn de diàleg, algú m'ho preguntava, ens afanyàvem una mica abans d'anar a esmorzar per poder preguntar o fer alguna reflexió, si és que us ha quedat, no? Alguna pregunta, jo en tinc moltes al cap. Tenim un micròfon a dalt i un micròfon a baix, fem com allò que es feia a l'escola fa 200 anys d'aixecar la mà, perquè així us portarem el micròfon. Algú vol fer alguna pregunta? Sí? No? Jo en tinc una per trencar el gel. Jo aquest tema dels capitals, sempre aquesta cosa dels capitals que mouen el món, em pregunto, després de tot el que ens ha explicat, si els interessa els capitals, l'educació. Creu que els interessa? Que avancem amb tot això que ens ha explicat? O ens quedarem aquí in secula seculorum? La paraula aquesta dels capitals... De vegades es pot fer servir de moltes maneres, hi ha paraules que adquireixen. En una economia lliure, l'existència d'una certa acumulació de capital és necessària, perquè, a veure, l'única forma, l'únic sistema que ha intentat evitar això ha estat el sistema comunista i llavors el que han hagut de fer és crear capital públic. És a dir, el procés de producció industrial o sobretot industrial, de serveis no tal, però sobretot industrial, necessita treball, jo ho explico d'una manera més. El sistema de producció industrial consisteix en agafar recursos naturals, afegir-hi treball, afegir-hi energia, i convertir-ho en un producte. I això representa veritablement crear riquesa, crear utilitat, crear benestar. És a dir, la sorra que hi ha a terra, quan és sorra no serveix per res. Quan li has posat energia i li has posat treball i n'has fet un vas, aquest vas serveix. Per tant, és lògic que aquest vas valgui molt més que el que valia la sorra, i llavors... Ah, molt bé. Què diu? Que ho has aclarit molt bé. És un aplaudiment d'entusiasme, entenc, eh? No, està molt bé, està perfecte. No faré com el Ronaldo que diu, vale. Doncs, és a dir, l'economia que coneixem, i sobretot l'economia industrial, que és el que jo conec, consisteix en això. Llavors, aquí... Es veu fins a quin punt, per fer això has d'aconseguir fer-ho amb el mínim de sorra. La sorra n'hi ha molta, però si estem parlant de coure no n'hi ha tant, entens? És a dir, amb el mínim de recursos i amb el mínim d'energia. Per què? Perquè l'energia també és un dels elements que podem tocar els límits, i estem tocant els límits tant dels minerals com dels productes energètics, no? Com les fonts d'energia. Llavors, sobretot per fer això, a més, hi ha d'haver tecnologia. I la tecnologia demana el que en podríem dir l'acumulació de màquines, d'elements de producció, i això vol dir una acumulació financera. Llavors, el capital invertit en el procés productiu és un capital bo, si no hi hagués aquest capital, llavors hi havia gent que defensava, per això els rics val la pena que es facin rics, perquè així hi haurà més diners, hi haurà més indústries, i invertiran més i tal i qual. Què ha passat aquests últims anys? Que l'estalvi que han fet els que tenen molts ingressos ha sigut molt superior a la inversió que s'ha fet d'aquests ingressos en capital productiu. I per tant s'ha convertit en pur capital financer, que dona rendiments però no crea riquesa.
I, per tant, una part molt important del capital actual guanya diners especulant en borsa, especulant en petroli, especulant en pisos, especulant en moltes coses, sense crear cap riquesa. És a dir, el que compra un pis per 10 i el ven per 20, com ha passat aquests últims anys, ha guanyat moltíssim, però el pis és el mateix. Per tant, jo justifico plenament els dividends i els rendiments del capital quan són conseqüència d'una inversió productiva que crea riquesa. El gran problema actual és que una part molt important del capital no crea riquesa i, per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que una de les necessitats urgents és no la prohibició, possiblement, però com a mínim el càstig de l'economia especulativa. Cosa que no només no ho hem fet, sinó que ho hem fet al revés. Hem premiat. Sí, és a dir, si tu guanyes 100.000 euros fent, tant si és un salari com si és un dividendo, fent vasos, pots pagar un 40% d'IRPF. Si tu guanyes aquests 100.000 euros amb una jugada de borsa, pagues un 18% en comptes d'un 40%. I si ho guanyes perquè ho has heredat, no pagues res. Els collons. És a dir, el sistema fiscal actual favoreix l'economia especulativa. I això és, en mi, està en l'origen de la crisi actual, perquè la crisi actual, en el fons, ha estat l'explosió. Jo sempre ho dic, ojalà la crisi hagués vingut 10 anys abans. Per què? Perquè hem estat visquent, amb això que n'hem dit, la bombolla, amb els ulls tapats, perquè tot anava bé, i ens estàvem equivocant absolutament. Per què? Perquè estàvem en mans dels mercats financers, que són els que han dominat el món. No? Sobre el capital, aquest comentari. Carai, que bé que s'explica. Home, ha valgut la pena, no?, la pregunta. Ha estat bé. Alguna altra pregunta abans de fer aquest break? Algun comentari a dalt, sí? Doncs som-hi. Endavant, si pots dir el teu nom, sisplau. Jo em dic Carmen Montaner i treballo a l'Institut Jaume Balmes de Barcelona. Molt bé, endavant. Jo voldria afegir, o potser complementa, que després de la visió que ells ens ha donat des del punt de vista del capital financer i empresarial, jo penso que també hi ha hagut, per part de les institucions públiques, dels governs que hem tingut, una idea de la població com més tonta, més manipulable. I fem unes èlites que puguin dirigir tot això, perquè menys esperit crític, més manipulables i més sotmeses. Llavors jo penso que l'educació és molt important, però que ho han de tindre molt, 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 molt clar les institucions públiques per no permetre aquest abús, que jo crec que hi ha hagut un abús espectacular. No sé si està d'acord o no. En bona part estic d'acord, però faré dues observacions. A veure, no hem d'oblidar que durant molt de temps una de les finalitats de l'educació és preparar a la gent a entrar en una societat, és a dir, els nanos joves hauran de viure en una societat i en aquesta societat, doncs, que hi estiguin bé, per dir-ho així, no? Perquè que s'integrin en aquesta societat. I, per tant, una de les dimensions de l'educació és, per dir-ho així, socialitzar en el sentit de dir les coses són així i tu has d'aprendre a viure així. Això que tu en dius manipular té una part de veritat, té una part, que és allà on te costa de trobar la frontera, de dir, a veure, jo crec que hauríem d'educar els nanos a una major capacitat d'iniciativa pròpia, d'esperit crític, però tampoc podem fer que l'educació el que faci és crear només gent
antisistema, per dir-ho així, no? Llavors, costa de trobar l'equilibri, però jo sí que estic d'acord que ja no és un problema només de la política, sinó que és un problema d'una de les maneres de veure la necessitat de conviure. És clar, la necessitat de conviure amb unes societats desenvolupades, atapeïdes i plurals, és que hi hagin unes certes normes de convivència que tothom les accepti. Jo sempre, això ho dic sempre, a veure, benvinguda la immigració, benvinguda la pluralitat religiosa, benvinguda la pluralitat cultural, però hem de demanar a tota aquesta pluralitat que sigui respectuosa amb les lleis civils que democràticament ens posem. I per tant, hi ha un cert element de coerció, de dir, no, escolta'm tu, la vostra religió us demana l'ablació i aquí l'ablació és un delicte. I escolta'm, si vols viure aquí, aquí no hi ha ablació. Poso aquest exemple perquè és un dels que ha sortit més vegades. Per tant, tota educació té un aspecte de sotmetiment a unes normes socials que si són democràtiques jo crec que s'han de respectar, que si no són democràtiques el que s'ha de fer és fotre-les fora. No? Llavors, al mateix temps, amb aquesta visió de que una part de l'educació té aquesta finalitat, jo crec que l'educació hauria de fomentar més l'esperit crític i l'esperit innovador, perquè això és el que podria fer avançar i anar millorant aquesta situació. Alguna pregunta més? Una? Si hi ha temps, una. Hi ha algú més? Aquí davant. Doncs som-hi ràpidament. Tindreu 10 minuts menys per esmorzar, però és allò de negociar. Ho sento. No. Teníeu 30 minuts, en teniu 20, en 20 minuts, ui, podem fer moltes coses. Endavant. Merci. Aina Tarabini, Universitat Autònoma de Barcelona. Primer de tot, felicitar-te per la intervenció que m'ha semblat excel·lent. Just ara avui de matí he llegit un article que s'ha publicat al Núvol d'un senyor que jo no coneixia, que es diu Jaume Olet i que és professor de literatura de la Universitat Autònoma, i el títol del seu article, em sembla boníssim, es diu El vestit nou del pseudopedagog modern. I una de les coses que fa en aquest article és criticar alguns dels processos d'innovació que s'han portat a terme els darrers anys a la universitat amb una mirada molt crítica que comparteixo molt. I una de les coses que fa, més enllà de la universitat, ell es centra en la universitat, però crec que bona part dels discursos contemporanis sobre innovació fan una falsa dicotomia entre coneixements i competències, on els primers a vegades s'infravaloren sobrevalorant els altres. I crec que aquí a vegades ens equivoquem i tu has deixat intuir algunes coses en relació a això. Aleshores m'agradaria saber la teva opinió sobre aquesta dicotomia coneixements, competències i com creus que l'haurien d'articular. Merci. A veure, ho intento resumir molt. Els coneixements tenen una doble finalitat. Una, el coneixement en si mateix. Una altra és la transformació d'aquests coneixements en competències. La vida personal, familiar, amorosa, professional de les persones dependrà més de les competències que dels coneixements. Però dependrà molt de que aquestes competències s'hagin adquirit a base de coneixements profons. Per tant, em sembla que més o menys ho he dit abans, jo crec que els coneixements segueixen sent fonamentals, però tan fonamentals com els coneixements és la capacitat de fer-los servir precisament i transformar en competències. És com quan, jo segueixo sempre amb aquests exemples, quan una empresa té un laboratori de recerca impressionant, però no té un departament d'innovació prou
prou ben organitzat i té en el laboratori de recerca té científics que fins i tot publiquen i tal, i tenen premis de recerca i tal, i l'empresa no és capaç de fer productes amb aquests coneixements, no? Això jo crec que a nivell de cada un de nosaltres passa això. La vida pràctica de les persones depèn de les competències i de les habilitats, i no oblidem que algunes de les habilitats són innates, però una de les coses precisament més important de l'educació és descobrir les habilitats innates i estimular-les, perquè és el que donarà a la persona major possibilitat diguem-ne, d'una vida sana, rica i bona, no? Per tant, aquesta dicotomia que tu deies, que pot ser certa, per mi no és una dicotomia, sinó que el coneixement és fonamental, però el coneixement, sapiguent, allò que diuen... a casa nostra es diu molt, sí, ens hem fet molt savis però no ens hem fet rics. Vale. No es tracta tampoc d'això, es tracta de ser més savis, però en part es tracta d'aprofitar aquest ser més savis per poder tenir més competències, per poder ajudar més, per poder intervenir més en processos col·lectius, per poder ser més col·laboratiu. És a dir, les habilitats no vol dir només habilitats egoistes, sinó habilitats socials també.